A Fito Forestal oferim un nou servei de trituració de restes que ens agradaria que coneguéssiu. Amb un tractor forestal, una estalladora suspesa i una grua amb grapa, un sol operari pot accedir a les piles de restes i estallar-les in situ. La trituradora pot processar a gran velocitat tota mena de restes vegetals procedents de podes, jardineria urbana i treballs forestals. Amb l'estallat reduïm considerablement el volum de restes vegetals, facilitant-ne així l'emmagatzematge i el transport. L'estella obtinguda pot aprofitar-se com a combustible en calderes de biomassa o com a mulch en jardineria. En altres ocasions es pot optar per incorporar l'estella al propi sòl, estenent-la sobre el terreny amb la pala del tractor. El tamany final de les restes triturades fa que el treball de l'estalladora tingui un acabat d'alta qualitat, tant en zones verdes urbanes, camins, rieres o parcs.